La màxima responsable de l'Ajuntament de Vallfogona de Ripollès en els últims anys ha estat la republicana Carme Freixa. Freixa va assumir el càrrec d'alcaldessa l'any 2003, però sembla que ha arribat el moment de fer un pas al costat. En el programa de Vall a Vall de Televisió del Ripollès, Freixa ha confirmat que no optarà a la reelecció a les properes eleccions municipals. Malgrat deixar la política municipal, Carme Freixa explica que seguirà sumant perquè la vida social de Vallfogona de Ripollès sigui la més activa possible. Personalment entenc que ja li toca algú més de prendre el relleu i que a mi me'n toca una altra etapa. Continuaré relacionada amb el treball del poble, això evidentment hi seré, i tant, perquè jo crec molt en Vallfogona i en que és la gent la que fa el poble i amb el meu esforç hi seguirà sent, però en un altre nivell. Jo crec que la gent entén quan els dius no, des del 2003 que en sóc, llavors la gent entén que sí, que tinc el dret a plegar. Freixa ha assegurat que hi ha gent vinculada a Esquerra que està disposada a optar per donar-li el relleu. En aquest sentit, ha remarcat que hi ha moltes persones que creuen en el projecte actual per Vallfogona de Ripollès i que ha treballat amb ella durant tots aquests anys per fer un poble millor. En el tram final de la seva etapa com a alcaldessa, la prioritat serà garantir el millor servei als veïns de la vila.